És el tren de Sóller. Reprèn el seu servei malmès pel temporal de dia 29 d'agost. Avui ha tornat a circular un pic reparades les vies. Funcionarà fins a final d'octubre. La freqüència entre Palma i Sóller és de dos viatges d'anada i dos de tornada. El primer surt de Sóller a les 9 del matí i el darrer surt de Palma a les 6 de l'hora baixa.